Tía. Bon profit. Bueno, jo me'n vaig. I gràcies per donar-me sort per l'examen. Jo tinc que eixir a comprar-vos alguna cosa. No, gràcies. Pues... Guai, jo estic super cagada, M'han contat els alumnes de l'any passat que en selectivitat el Navarro va ficar lo pitjor del temari. Va ser horrendo l'examen, van anar a fotre totalment. És un fill de puta. És un cabrón. Buah, com ho porteu? Jo ho porto fatal, de veres. I vosaltres? Mal. Com el cul. Jo porto prou bé. Tu és que eres una empollona, de veres, sempre estàs igual, no eres una ràbia, tia? Que va, tampoc espera tant, estudies un poquet i ja està. Ah, diu que no espera tanta. Que va, si en llegeixeu-te prou, és una cabrona. A veure l'estiu. Que va. Buah, jo estic súper nerviosa. Crec que ho porto fatal. Tu estàs nerviós? Jo estic calmat. Jo també estic super nerviosa, de veres, ties. Igual te hace pan, pero ahora. Que burra, igual està en inhibidor. Te la cosa que tampoc serà per a tant. A mi jo que sé. Espere. Encoté. Este xic m'intriga mogolló, però és guapet. Ai, El coneixeu? A l'ataque. Ja veus. Companyers, sabeu que tinguem un partit superimportant este diumenge. ¿Vale? Portem 2 o 3 partits que no estiguen jugant com a equip. ¿Vale? Necessite aquest segon passe, aquesta segona ajuda que vaig en condicions. ¿Vale? Tinguem que ser un equip. Tinguem un partit superimportant d'ací 2 setmanes i n'hi ha que lluitar per aquest partit. ¿Vale? Tinguem el campionat ahí i no podem desaprofitar aquesta ocasió. No? ¿Vale? Esa línia de passe, per favor. Esa línia de passe, per favor. Què tal els exàmens? Pues guapo, ja estic celebrant-ho. Enhorabona, un brindis. Brindis. Molt bé. Aleshores, estos s'han quedat sense pub, sense nòvies, sense res. Sense feina tampoc, no? La marxa que portaven tota per... Pues tía, te queda súper bé la decoració, de veres. Te ho has currat mogolló, Sí, además, fixa't en les llums. Està xulíssim. Podríem fer un brindis, no? Per la Per caixeta. nosaltres, va. Per nosaltres, salut. No és guapa i tot. I jo crec que l'amic s'ha fixat en tu. Sí? Pues tía, l'amic el vaig veure l'altre dia en l'institut i em va parèixer que em mirava. Té rotllo. Tia, crec que bé, que vergonya. Vale, va. Sort. Hola.
portes les flors. Les flors per què? ¿Qué te pasa?